Vilanova i la Geltrú fa balanç de la temporada de platges, l'aportació de sorra del Ministeri a la platja del Far, la nova zona habilitada per a gossos en aquesta mateixa platja i també el nou servei de socorrisme i salvament marítim han estat els tres grans ítems que han marcat aquesta temporada d'estiu a la capital del Garraf. L'Ajuntament vilanoví fa un balanç en general positiu pel que ha estat la temporada de platges al municipi, però amb alguns deures damunt la taula per millorar de cara a la temporada que ve. Un pla conjunt amb les altres localitats de la comarca per combatre la pèrdua de sorra a les platges, la millora dels serveis a la platja per a gossos o lidiar també amb actituds inadequades a les platges són algunes de les millores per la temporada que ve. La recuperació de l'amplada habitual de la platja del Far de Vilanova i la Geltrú ha estat un dels fets que ha marcat la temporada d'estiu a la capital del Garraf. I és que el pas de la draga per aquesta platja ha estat clau per tornar-la a la normalitat. Des de l'Ajuntament de Vilanova valoren molt positivament aquesta aportació, però asseguren que ja treballen amb la vista posada al futur per lidiar amb aquestes situacions. El pas enrere de les estructures que ocupen la sorra, com la guingueta de la platja del Far, ha estat una de les accions d'aquest any i que es mantindrà de cara a l'any vinent. Ara, però, Vilanova, juntament amb Sitges i Cubelles, treballen en un pla que els ajudi a establir les bases conjuntes de com actuar a partir d'ara. És una acció que hem demanat conjuntament amb els municipis litorals de la comarca del Garraf, amb Sitges i amb Cubelles, que és dotar-nos d'un pla de futur del litoral. Entenem que això ho ha de fer la demarcació de costes, conjuntament amb la Generalitat, però aquí el que hem de fer és preparar-nos i adaptar-nos a un canvi climàtic i en què ens donin indicacions a què fem de terra endins, que és on els ajuntaments podem tenir alguna competència, però sobretot que ells pensin en aquest pla de futur per tal d'adaptar-nos a Sitges d'alguna manera, Vilanova d'una manera diferent, perquè també tenim el port i tenim altres infraestructures, i Cubelles també segurament d'altres maneres. En cada municipi ha d'haver-hi una adaptació diferent, depenent de la realitat, però que entenem que ha de ser un pla de conjunt de tot aquest litoral. En aquesta mateixa platja del Far, enguany també s'ha estrenat aquest tancat per a gossos, un espai habilitat que ha deixat unes dades molt positives, amb una mitjana de prop d'un centenar de gossos que hi han passat diàriament. Destaca també que un 60% d'aquests animals eren de Vilanova, però fins al 40% eren persones que han vingut de fora del municipi per gaudir d'aquesta platja amb les seves mascotes. Un primer estiu positiu, però encara amb marge de millora. Pensem que ha tingut un cert èxit, la gent ha fet una valoració positiva d'aquesta platja, evidentment hi ha demandes de determinats serveis que no hem pogut posar, com el tema d'infraestructures d'aigua, de dutxes, de fonts d'aigua, això per la sequera que ha estat un condicionant tampoc ho hem pogut habilitar, però amb l'experiència d'aquest primer any analitzarem a cara a l'any següent, que tornarà a estar, aquestes petites millores i esperem que també ens acompanyi tot el tema de la reducció d'aigua pel tema de la sequera. La tercera prova de foc de la capital del Garraf durant aquest estiu ha estat el nou servei de socorrisme i salvament marítim, que s'estrenava amb noves torres de vigilància que han anat arribant al llarg de l'estiu i que han millorat les condicions de treball dels socorristes. Amb fins a 21 intervencions de rescat de l'aigua, el que més ha destacat, però, són les intervencions en terra, amb fins a 350 atencions per picades de medusa. El balanç del servei és positiu, però s'alerta de la poca consciència d'alguns banyistes quan hi ha hagut males condicions de mar. El servei ha estat des de l'inici de temporada, però sí que els usuaris han vist que a mesura que passava la temporada anàvem dotant a les platges de les casetes. Aquestes casetes han arribat tard perquè s'han hagut de construir manualment, tot i així hem garantit, insisteixo, la vigilància i el socorrisme a cadascuna de les platges. No podem fer una valoració positiva pel que fa a l'actitud de determinats usuaris a les platges. Hi ha hagut molt d'incivisme, hem vist actuacions que en moments amb bandera vermella els usuaris no feien cas i això ha provocat que el servei de socorrisme hagi hagut d'entrar a treure persones i el que demanem a la gent és seny, responsabilitat. El mar no és un parc aquàtic, això no és una joguina, sinó que aquí passen coses. I a Vilanova, tot i que pot semblar una platja tranquil·la, amb poca profunditat, tenim corrents. Hi ha zones de corrents perilloses i quan un vigilant dona una instrucció o hi ha una bandera groga o una bandera vermella, no és per casualitat, sinó perquè hi ha un perill. L'estiu va començar marcat per les restriccions de sequera que de seguida es van poder aixecar. També d'activitats esportives, com va ser l'Arena Handball 1000 que va acollir la platja de Riba-roges de Vilanova. Pel que fa a l'activitat de les guinguetes, des del sector han assegurat que ha estat un estiu fluix, detectant un canvi d'hàbits en les persones que van a la platja fent menys despesa i de manera més irregular.